créixer junts sota el mateix cel, dos germans units per un mateix anhel. Castor valent, però nascut mortal, Pòl·lux, fill de Zeus, destinat a ser immortal. Sempre plegats, compartint el camí, sense saber què els guardava el destí. però un dia les armes van parlar I Castor va caure per no tornar-se a alçar. Què val l'eternitat si l'he de viure sense tu? De què em serveix no morir si ja no camines amb mi? Zeus, escolta'm aquesta nit. No vull un cel que ens deixi dividits. Si jo tinc vida més enllà del temps, deixa'm compartir-la amb ell. I Zeus va escoltar aquell dolor i va unir per sempre els dos germans. Ni vida ni mort els separarien, compartirien un mateix destí. Van passar els segles, van caure els palaus, però aquella història no es va apagar. quan la nit d'hivern ens mostra el cel, Dues llums encara brillen juntes. què val l'eternitat si l'he de viure sense tu? De què em serveix no morir si ja no camines amb mi? Una és Castor, L'altra és Pòl·lux, dos germans, un mateix destí. Entre les estrelles de Gèminis res no els tornarà a separar. què val l'eternitat? Si no la puc compartir amb tu.